Carissón, de la Guarda, sóc el seu oncle José. Bon dia tingui. Coneixo les dones. Veig que s'entreté pintant el pati. És molt bonic per lo capriciós que és, però el dia que sigui meu el rascaré. Sí, ja m'ho han dit, Calmina. Alto, el treball. I no li dic com ni per què, perquè és llarg de dir. La bona gent no està gaire bé d'interessos. I si desgraciadament passés el que podria ser, si la noia... Ella. Per què? Perquè en els seus llavis no hi estaven les consells. Avui estic un nerviós. Oh! Molt bé, si n'hi ha fet tant que jo vaig a dintre. Val més que no hi entri. I per què? Perquè estan malalts, em sent. I vostè ja ho sap. Perquè la noia està malalta. No deixaré que la prosa entri en aquest pati. Deixarà que la prosa entri en aquest pati, què? Deixarà entre els colors? De la pintura les pensa fer viure? Ja em van tenir un d'home pintor i miri com han acabat. Marxi. Me'n vaig. Si encara hi guanyo entrant, ja tornaré. O prou que m'enviaran a cercar. I digue-li a la noia que venia a portar-li allò i que el senyor m'ha tret. Locos, tots d'una colla de locos. Tenia els miserables diners per llençar els ulls a la cara. Per què he hagut de venir fins aquí? Per què he hagut de començar aquest quadre?